ràpid perquè no té més transcendència. S'editarà El Cortesano, que és un llibre que marca totes les subtilitats i tota la vida a la cort, però en el contracte del 1533, libro vulgo dicto lo cortesà. O sigui, el llibre es diu en la llengua vulgar lo cortesà, però apareix publicat ja El Cortesano. Si no fos pel contracte d'edició, no sabríem que el llibre era en català. Va sortir en castellà. Ara anem, amics i amigues, a una de les patacades mortals dels senyors que s'agafin bé els genolls, perquè aquesta realment és important, és una patacada important, perquè estem parlant del testament de Garcilaso de la Vega. El senyor Garcilaso de la Vega, príncipe de la poesía castellana, renovador de la métrica y del verso castellano, resulta que es va embarcar a Barcelona, venint de Toledo, cap a Nàpols. Mira, cap problema, perquè com que no es podien embarcar a Toledo, no és broma, a Toledo no es podien embarcar per l'anar. I havien de venir-se a embarcar aquí. Aleshores, què passava? La gent abans d'embarcar-se pensava, no? I si s'esfonsa la nau? I si no ho freguem? I si em maten? Saps què? Fem testament, no? I fa testament. El testament diu, després de varios no sé què, empieza el testamento cerrado, escrito en letra notarial. Tira una mica més amunt, sisplau, perquè veiem, o avall, potser avall. El testament diu, testamento de Garcilaso firmado en Barcelona. Mira tu, quina casualitat, aquí. 25 de julio de 1529. O sigui, Garcilaso fa testament a Barcelona i ho diu, testamento manuscrito, pom, tires avall i a baix de tot diu, tires que és tirant, anem mirant, firma rubricada y subrayada 2 veces, la primera S larga, pam, aquí diu hecho en la ciudad de Barcelona, 25 del mes de julio, 1529, i t'està dient, això és la transcripció de la lletra notarial. Sí o no? Està redactat a Barcelona, oi? Anem, doncs, a llegir el testament. In Dei nomine, amén. Sepan cuantos esta carta de testamento e última voluntad vieren, como yo, Garcilaso de la Vega de Guzmán, vecino de esta muy noble ciudad de Toledo, digo que por cuanto si la voluntad de Dios, etcétera, què heu vist? Toledo. És de la ciutat de Toledo, no? És veritat, per tant, aquí no passaria res, però el traductor i supervisor del testament s'ha deixat una merdeta. S'ha deixat vecino d'esta muy noble ciutat de Toledo, però com que el testament l'estan redactant a Barcelona i signat a Barcelona i guardant a Barcelona, d'esta muy noble ciutat escrita a Barcelona, d'esta mai pot ser Toledo. Per tant, a la còpia surt Toledo, però l'original no hauria de sortir, sinó que Garcilaso és d'esta muy noble ciutat de Barcelona, perquè és on es redacta el testament, i encara que la còpia ens digui Toledo, el sentit lògic i la congruència notarial ens fa interpretar que no pot ser mai Garcilaso vecino a Barcelona d'esta ciutat de Toledo. Per tant, el testament ens indica per aquest error que Garcilaso de la Vega és un barceloní. Per això s'explica que el seu millor amic fos en Joan Muscat, el barceloní Joan Muscat. Per això s'explica que els dos es trobessin sempre junts a les batalles que es trobaven. Per això s'explica que Garcilaso estigués a Nàpols. Per això s'explica que Garcilaso estigués a Barcelona. Per això s'explica que a Barcelona editessin les poesies d'en Busquet i d'en Garcilaso en l'obra. Per això s'explica la gran influència de tot el passat italià en l'obra de Garcilaso. Per això s'explica el gran coneixement de Garcilaso dels fets polítics catalans i de la història de Catalunya, i per això s'explica que finalment Garcilaso morís als braços del rei del qui seria 2 anys després del rei de Catalunya, Francesc de Borja. Sense això, tot, evidentment, és un típico soldado que passava per aquí, que hago testamento, i mira, s'està 2 anys a Itàlia, entre anada i anada, i en 2 anys, comptant-hi les batalles, s'imbueix i s'impregna de tota la història i tota la literatura italiana i després la reprodueix amb els seus llibres. Ara, és possible o no? Jo penso que no, perquè no m'imagino gaire les batalles allà amb una mà lluitant i amb l'altre, un momento, por favor, que estoy aquí muy entretenido en esta poesía. Delante. No pugui ser. No pot ser que en 2 anys a Itàlia, en canvi, és molt estrany que els catalans que ens convertim en
posem un rei de Catalunya com a rei de Sicília ja a final del segle XIII, en tot el XIII, el XIV, el XV i el XVI, en tot el contacte amb Itàlia no produït res, i siguin tots els castellans, que sabem que no tenien gairebé contacte amb Itàlia, els que produeixin tota la literatura que han produït, tota plena de catalanades, d'italianismes, de relacions amb catalans. Aquest testament prova que som davant d'una adulteració còsmica i bé, i ara ens podem saber que a darrere en Garcilaso, en Maioles postula, un dia a veure si l'escolteu en alguna conferència, a darrere d'en Garcilaso hi ha el noble barceloní, també esborrant de la història, llum dels humanistes catalans que no va escriure absolutament res, però que a l'època li diuen llum dels humanistes. Finalment aquest també és bastant curiós perquè veiem aquí Francisco de Aldana, nobilísimo caballero valenciano de quien hacen particular memoria muchos autores, patim, patam, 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 patum. Francisco de Aldana, i explica la relació de Marx, Berengueres, entre gentes, Generosa, Bastos, Aldanes, tots els ciutadans de València importants com Marx, Berenguers, Besòs, Filiberts, Garcías, Aldanes, Ros i Saposa, bé, doncs cita entre altres elements nobles de València. Gran poeta, un avantpassat seu va ser qui va fer presoner Francesc I de França a la batalla de Pavia, i com que el va fer presoner tenia la seva espasa a casa seva amb privilegis, etc. Tot això ho explica aquí, per algun lloc d'aquí, pero don Francisco, porque viendo el rey más que impulsar la batalla fuera del tiempo, el enemigo le suplicó. Bé, explica també que aquests Aldana van fer presoners, els Aldana catalans, al rei Francesc I. Bé, anem a veure, això és 1578, Francisco de Aldana, gran poeta valencià. Francisco de Aldana, poesies castellanes completes. Podria ser veritat, no?, que tots els catalans, sense cap mena de formació en castellà, de cop diuen, vull escriure en castellà, i tots tenim un castellà plusquamperfecte. Podria ser, és un lloc que tenim, no? Però bé, què ens diu aquesta biografia? Ens diu: de un lado, Francisco de Aldana, era neoplatónico, cortesano, medio pagano, del otro era tan castizamente español como cualquiera de sus antepasados extremeños. En 2 segles ja l'han fet extrem. És un de més, Aldana. Qui coneixia aquí Francisco de Aldana? Algú ha llegit algun llibre de Francisco de Aldana? Sincerament, que no hi haurà represàlies, si dieu que sí. Ningú, oi? Jo. Sí, molt bé. Poesies. Després parlem. Per tant, un poeta menor que gairebé ningú no coneix, i el fan extremament, imagineu-vos, doncs, tot l'entremat del que ha passat pel mig. Val, gràcies, Guillem. I ara està bé, perquè en Tirant-lo Blanc passa una cosa semblant. En Tirant-lo Blanc es perden els originals, tant els de València com els de Barcelona, els impresos de València de Barcelona es perden, i en tot el 16 no se sap, en tot el 17 no se sap, en tot el 18 no se sap, i el 19 apareix un llibre de l'edició de Barcelona i apareix un llibre de l'edició de València, i gràcies a això ara sabem que hi havia una edició de Barcelona i una edició de València. Però si no haguessin aparegut al segle XIX aquestes dues edicions, ens pensaríem, o ens haurien també fet creure que el Tirant-lo Blanc era un clàssic de la literatura castellana, i jo sempre ho deia. Sort d'aquests 2 volums, perquè si no seria Tirant-lo Blanc, clàssicos de la literatura castellana de hoy, ayer y siempre. I la gent fa un somriure, aquests castellans, Però m'he quedat curt, amics i amigues, em vaig quedar curt quan vaig veure l'edició de Tirant-lo Blanc de 1974, editat per Espasa-Calpe S.A., Clàssicos Castellanos. En un llibre que fa 150 anys, com a mínim, que tota la gent culta del món sap que és una obra catalana, escrita en català. L'autoria està encara en qüestió, hi ha gent que segueix pensant que era Joanot Martorell, a partir d'en Guia tenim més pistes per pensar que la va escriure en Ruiz de Corella, però és igual. Clàssicos Castellanos, 1974, si ho fan amb una obra universalment coneguda per tothom, imagineu-vos què no faran amb les altres no tan conegudes o gens com en Francisco de Aldana i centenars de centenars d'altres escriptors catalans desconeguts.
aquest ragionamento di Monseñor Paolo Giovio, a Milà de